Avui tenim un convidat molt estimat per tots els catalans. Us donaré unes pistes perquè, a veure si ho endivineu, va ser un visionari perquè va dir el xarlatan et canviarà la vida. I així ha sigut. Ell ha canviat la vida a molta gent, però he de dir que a ell també li han canviat la vida, tota aquesta bona gent que hi ha a Catalunya. I es podria dir que ell també és bona gent, perquè l'única guerra que li agrada és la que es fa al teatre. I, de fet, guerra, ell ho diria en diminutiu, guerrilla. Ell es fa dir foraster, però al final és molt irònic, perquè s'ha convertit en el menys foraster de tots. Bona tarda, Quim Masferrer. Ferrer. Bona tarda. Bueno, tu què fas en el teu temps lliure? Perquè fer turisme per Catalunya potser no cal, no? Ja, ja ho tens cobert. Sí, és veritat. En el meu temps lliure intento fer una cosa que m'agrada molt fer, és que quan et conviden a programes de radionari. Ah, mira'ns! Però sí que és cert que, que el que acostuma a fer molta gent en el temps lliure, que és eh, doncs, anem a conèixer el país, anem a passar un cap de setmana a un poblet del Pirineu, eh, jo tinc la gran sort que la meva feina doncs, precisament va d'això. I llavors, doncs, eh, sóc molt casolà, eh, Àngel? Sí. Sí, jo sóc una persona que quan tinc temps lliure, tinc una nena petita, m'agrada molt jugar mm. amb ella, m'agrada, ja, quan la puc portar a col·le, doncs fer-ho, anar-la a buscar, i, i sóc una persona que m'agrada molt. Sóc molt casolà, d'anar a veure els meus pares a Sant Feliu de o al meu poble. Per tant, eh, volto molt amb la feina, al revés de la gent, sí, i, quan, sí. i quan tinc temps lliure em, em quedo molt a casa. És normal, és normal. Es necessita fer un equilibri, no?, de tractar tanta gent i després sí, també es sí. fan També a, a casa, vulguis o no, um, pots fer coses més, més, més cap, a, cap a tu, escriure, pots gaudir d'una bona sèrie sí. o de pel·lícula, que sóc molt cinèfil, o pots llegir. La meva feina també és molt d'escriure, és molt de crear, i, mm. i, i com a casa, realment lloc. Clar. Mm. Tu ara continues aquesta gira que estàs fent eh, per tota Catalunya de, amb l'espectacle Bona Gent. Ara toca Sant Celoni, Mataró, Tarragona, una llarguíssima llista. I després de tantes històries compartides, a tu què t'agrada deixar com a sensació, sentiment, dins de, dels espectadors que han estat amb tu al final de l'espectacle? Uh, a mi un verb que m'agrada molt, que és el verb compartir. Mm. I que no sé si ho fem prou de mm. compartir. Uh, I més a, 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 avui en dia no? que, que, que tots tenim un mòbil a davant i que tots tenim xarxes socials i que sembla que estiguem connectats a tot arreu, però que no estem connectats sí. en lloc. I en canvi ens toquem poc, ens mirem poc els mm. ulls, ens expliquem poques coses i, i, i per tant, compartir segurament és dels verbs que a mi més m'agrada. I aquest espectacle, l'espectacle bona gent el que fem és compartir històries. I, uh, I quan comparteixes històries amb la resta de la gent, la resta de la gent s'enriqueix de la teva història mm -hmm. i tu t'enriqueixes de la història que t'expliquen. Quan passes moments molt xulos i grans alegries, sol tu pots passar bé. Però si tens algú al costat amb qui sí. compartir una bona pel·li sí. o una final de Champions, depèn si guanya el teu equip... Sí, no? uh, i fent comentaris... Clar, clar, quan, i... quan les festes precisament és això, és reunim nos per compartir. Per tant, si compartim històries, les alegries fan molt més grans les penes més petites, sí, sí, és a dir, quan sí, sí. tens un problema i el pots tenir aquella amiga o aquella amiga a qui li pots explicar aquella història que t'està passant aquell, aquell mal moment, sembla com si li passessis un trosset de problema amb ell, no? per tant compartim històries. Sí. A la teva pregunta, m'agrada del meu espectacle això que cada un d'aquests espectacles, com que no saps mai què passarà, mm -hmm. amb qui parlaré, quines històries m'explicaran, doncs que crec que un cop s'ha acabat, sé més coses que quan eh, estava a punt de començar l'espectacle. I, ah. I aprendre és un altre... Mira, ja, verb compartir, un altre, el sí, verb aprendre. aprendre. I ah. quan comparteixes històries aprens coses. Sí, i això que dius que és tan bo el compartir... Eh, tens raó perquè és terapèutic. De fet, hi ha eh, països que l'índex de suïcidis és molt alt sí. i és perquè no comparteixen tant, perquè no van de tapes amb els amics, perquè no expliquen el, el, les seves penes o les seves històries als altres i, i és veritat que, que no va bé per la salut mental. Sí, sí, però és que, a més a més, compartint ens fa més persones, sí. també, no? I mm. mira, hi va haver un, un programa de, de, del Foraster, que jo el tinc molt marcat, que va ser un Foraster al barri de la Mina, a Sant Adrià sí. del Besòs, un barri que jo no hi havia anat mai, i, i en canvi, sense haver-hi anat mai, eh, feia una cosa que els humans acostumem a fer, opinar de coses que no sabem, mm -hmm. i que no coneixem. Sí. La Mina, la Mina és... Uh, ui, entraràs allà, rogar, que ens robaran les càmeres, la Mina... Ui, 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 ui... I per què ho fem això? Vam anar a la mina, vam conèixer la bona gent Ai, de la sí. mina, el col·lectiu gitano que ens que amb nosaltres es, es, es va ser una cosa extraordinària, sí. vam aprendre moltíssim. I de cop i volta a la mina, una de les coses que que em, que vam compartir amb nosaltres és que ens hem de conèixer més. Mhm. Uh -huh eh, uh, en aquest cas el, el col·lectiu, el col·lectiu gitano amb el món que, que no, no, ens coneixem i quan coneixes a l'altre eh, uh, el comprens molt més i t'enriqueix molt més doncs això, que aquesta experiència que jo vaig veure en el meu programa de televisió en el barri de la mina que per cert, no hi he vingut mai, i ara hi he tornat cinc o sis vegades, Mira. perquè cada vegada que vaig allà... Eh, és ex... Perquè hi tinc amics, sí, francament. Sí, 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 sí perquè al final. Tinc amics. Doncs um, compartir amb peti, uh, petites històries amb gent del teu entorn també fa que et coneguis molt més. I quan coneixes molt més la gent, els entens me, molt més, i fa que tot flueixi molt més. Sí. Coneixer, un altre sí, sí. verb. I ja em portem compartir aprendre i conèixer. i conèixer. Joder, quins tres verbs que ens han sortit. Hem no? començat bé, eh? Sí, clar, sí <laughs> és, ritme. això, és això. Sí, i per cert, salutacions al tio Lele. oh, eh? per... Home, <laughs> Des d'aquí salutacions, Ostres, eh? un, un abrazo, tio, al tio Lele. I el tio sí. Lele em va llançar un repte, diu... Sí. Uh, Solo, Kim quiero que cuentes la verdad del barri. Sí. barrio. Sí, sí, sí. La verdad, que es la verdad? I, uh, i de veritat que mira que, que porto cap a 80 i escaig programa, no, no sé els que portem 85, una cosa així mm. I, i la mina és dels que tinc gravat amb foc sí, sí, perquè sí. Va, ser, va ser realment molt maco i fins i tot molt enriquidor mm -hmm. que te n'adones que, de que va molt més enllà d'un programa d'entreteniment sinó que que, que la coset, que quan pots ensenyar, ensenyar coses, quan, quan la gent pot aprendre i, i el que vius tu també ho viu l'espectador i l'espectadora, te n'adones que, ostres, això és, això és més que un programa de televisió, no? Sí, sí, que bé. I hi ha molta part, molt percentatge d'improvisació als teus espectacles, mm. perquè, clar, el públic mm. és diferent sempre. Sí, a l'espectacle Bona Gent, tot. Jo no sé mai amb qui parlaré, mm. no vull saber-ho, tampoc, sí. Eh? Um, perquè parteixo de, de, la premissa que tothom té una entrevista. Tothom té una mm -hmm. entrevista. Segurament pot haver-hi algú que té coses més interessants que un altre a explicar, d'acord, però tothom té coses a explicar. I sovint, eh, jo també ho entenc, eh, però sovint tenim la tendència a, a voler entrevistar qui fa un programa de televisió, com sóc jo, uh -huh. eh, qui marca un gol, no? eh, qui treu un llibre, qui treu eh, un CD. No? Sí, sí, sí. I també podem entrevistar a gent que no fa res de tot això, però que també ens pot interessar el que ens poden explicar. No? Sí. I l'essència del bon agent és això, Tothom té una entrevista, per tant no preocupis qui entrevistaràs, perquè com que tothom té una entrevista, preguntis a qui preguntis, sortirà l'entrevista. I el Foraster, programa de televisió, mm. també. És això, és, a, és conèixer llocs, poblets petits, a través de la seva gent. I a, parlis amb qui parlis, trobis a qui trobis pel carrer, segur que t'explicarà alguna cosa interessant. Sí, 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 s'ha vist, s'ha vist clar, sí, sí. ho has sí. demostrat. Jo, jo crec que sí. al començament tenim molts, molts dubtes, eh? sí. perquè quan vam fer... Jo recordo quan plantejàvem el programa de televisió, uh, i, i si arribem a un poble i ningú ens vol dir res? Ja. I si la gent tanca les finestres, allò, en plan uh, sí. uh, a l'oest, no? Que, que, que venen aquí, els de la tele... I, i, i em feia patir, això. Però I llavors, mira, que no. Que sí, no. no o, o quan ha passat, ho has utilitzat de clar. manera que ha sigut superdivertit, perquè aquell que estava al poble que, que no volia parlar amb tu, que... Eh... Ah, a, veure, a veure, a veure ah, no, a Llefranc en Martí sí, de Llefranc, sí. que estava arreglant una barca sí, sí, sí clar, la barca, sí, clar. sí, sí. En, Martí, en Martí som amics que no t'ho pots imaginar en Martí, sí, és més, tal. ara tinc pendent sí. un dinar amb ell, perquè es que és un gran cuiner i em vol convidar a una sarsuela jo quan em conviden, i vaig sempre Jo sí que sóc de molt bo a convidar sí. doncs en Martí, que me'l vaig trobar arreglant la seva barqueta mm. clar, en aquell moment el que menys volia ell, algú de la tele que li anés a sí, allà, sí, ja, sí, sí, sí. perquè el, el que volia era arreglar-la, però d'allò d'aquella situació tan quotidiana de cop i volta jo vaig acabar dins l'aigua amb ell ajudant-lo sí. a empènyer la barca perquè havia de mirar a veure si, si flotava si havia arreglat l'esquerda uh, bueno, en definitiva no deixa de ser la, la vida, i en el teatre passa el mateix mm. jo també com a emocional bona gent que va d'improvisació pensava i si baixo la platea i ningú m'explica res sí. I, si... i no no, i si no interessa el que expliquen, mentida interessa Sí, sí, sí. Perquè tots som persones i i a tots ens preocupen les mateixes coses. De fet, en, en, ens preocupen cinc coses, eh, o sis. L'amor, mm -hmm, sí. L'amistat, la feina, mm -hmm. la salut, la mort. Sí. O sigui, a tots ens preocupa el mateix. el mateix. El que passa que els matisos és el que ens fa diferents, de quina manera enfoques l'amor o veus mm -hmm. la mort o quins problemes tens de feina. I, per tant, com que tothom ens preocupa el mateix, a la que algú parla d'alguna d'aquestes coses, a tu també t'interessa perquè toca molt de prop, no? Clar, sí, sí, mm. sí. I ara que portes set temporades... Sí. Uh... Vas acabar fa molt poquet, sí. la setena temporada, sí, sí. amb un índex d'audiència brutal, o sigui, la màxima. Estem, mm, estem molt contents, sí. perquè són aquestes coses que, uf, quan veus que cada temporada encara tens més audiència que l'anterior, uh -huh. i fer una mitjana de gairebé un 25% de share és una bestiesa. Per tant, estem molt contents. Clar, o sigui, té molt de mèrit tot el que fas, però també s'ha de dir que deu haver-hi una part dura de, de mm. tota aquesta feina, de tants viatges, que tens la teva família, que ho has dit al principi. Per tu, què és la part més dura de fer el foraster o, o bona gent, que també ara estàs fent gira? Mm. Sí, totes les feines tenen les seves coses. Sí, un sacrifici. Un... Hi, hi ha uns peatges, que dic jo, sí, no? és a dir, sí. és una feina que a mi m'apassiona però, clar, de cop i volta has de marxar, quatre dies te'n vas a gravar, a l'hivern, que comences a gravar molt aviat al matí, lluny de casa, que tens la família lluny... Però m'apassiona mm. tant la meva feina, que, que crec que no tinc... No, és a dir, gairebé no, no em puc ni permetre el luxe de, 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 de fer cap crítica ni cap queixa. Perquè tu saps què vol dir, avui en dia, guanyar-te la vida amb el que t'agrada? Sí, sí. Tu saps el, el privilegiat sí. que sóc. Clar, per tota aquella gent que, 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 que no es pot guanyar la vida amb allò que, que li agradaria guanyar-se-la, uh -huh. crec que els que hem tingut la sort o l'atzar o, o el talent, no sé què és, no sé què és, de guanyar-nos la vida amb el que ens agrada, no, no tenim dret a queixar-nos. Uh -huh. Perquè que maco que seria que tothom es pogués guanyar la vida amb el que li sí, agrada. Sí, tant no? de bo. I llavors, a, a, en aquests moments durs, qui són? Jo sempre penso això, sempre penso, hòstia, però és una passada. Estic aquí coneixent sí. gent, aprenent coses estic en un poblet que potser no hi hagués anat mai, que he entrevistat a, a totes aquestes persones que no hagués conegut mai, sí. tio, no et queixis perquè no. t'has de llevar a les 7 del matí, no? És com, sí, es compensa tot, realment sí, compensa sí, tot sí, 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 almenys a, a mi m'agrada veure-ho d'aquesta manera, no? Sí, mm. i qui no hagi anat encara a, a veure l'espectacle, què t'agradaria destacar d'ell com per animar-los a anar a veure-ho? que t'he de dir també que he vist el tema de les entrades i moltes estan ja exaurides, o sigui, que qui vulgui, mm. si ara el convences, que busqui on ha d'anar, perquè no està fàcil la cosa, eh? Um, no li puc dir de què va, perquè no ho sé. No ho sé. <laughs> Però això ja, aquesta intriga ja ja sí. trau, eh? Ja, sí, a mi ja no, és allò que a vegades... Et et eh, eh, pot dir, bueno, ves a veure aquest espectacle perquè hi ha una crítica social i saps de què va jo no ho sé de què va, perquè cada uh -huh. cada funció és diferent eh, ara hem estat al Club Capitol, que hem estat tres mesos, i, i el dissabte feia dues funcions, dues funcions a les 6 i a les 9 del vespre, i en dues funcions absolutament diferent, per què? Perquè els protagonistes eren diferents, perquè sí, sí, el públic sí. que és el protagonista del Bona Gent era diferent el que sí que li podria dir és, és uh, um, si vols viure una experiència perquè no uh -huh. sé si el que faig és teatre eh, tampoc ho sé, no, no ho sé però una experiència en la que... Sociològica, en... quasi. Sí, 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 sí. De fet, és... som un grup de gent que ens reunim en una... un lloc que en diuen teatre i que allà ens passen coses i ens expliquem coses. I passen coses molt... molt xules i molt diferents de la convenció que tenim de teatre al cap. Normalment, quan vas a teatre o vas al cinema, tu hi pots anar -hi amb la teva parella o amb amics, o... però tu no coneixes el públic, no saps qui és el que hi ha segut a la butaca de davant. A més és tot fosc, sí, sí, el que hi ha darrere. Sí. La gent entra sola i no parla amb ningú, a menys que parlis amb els que hi has anat tu, uh -huh. i surt igual. A l'espectacle bona gent t'asseguro que no. Entres que no coneixis a ningú, però quan surts parles amb tothom. Yeah. Per què? Perquè els has conegut. I, i això és molt maco dic de veritat, jo que m'agrada, quan acabo les funcions m'agrada molt sortir amb, el, amb la gent que s'espera, gent que em vol sí, sí, conèixer sí. i que a mi m'agrada molt, doncs poder-los saludar o, o sí, sigui, fotos o el que sigui. I i i i respires i notes que hi ha gent que s'està tirant fotos entre ells. Sí, o que igual volen dir una cosa maca o sí, animar sí. algú, que ha dit que mira, té algun tipus. de... després de una cosa així, sí. perquè és que, va, <laughs> uh, uh, <laughs> eh un dia em va passar una cosa i és uh, entrevistó una señora a una función uh -huh. y ¿han que ha venido, señora? Y digo yo he venido sola. Ah "Molve", digo es la primera vez en mi vida que voy a un sitio sin mi marido. Hoy digo mi marido hoy hace fútbol. Sí. No quería venir y yo digo coño ¿para qué tengo que quedarme yo en casa si él no quiere venir? Claro. Yo quiero ir a ver a Mas Ferré. Sí sí sí. Y me he armado de valor sí. aquella señora va decir, me ha armado de valor, uh -huh. armarse de valor. Diu, uh, me he maquillado y sí. he venido al teatro. Diu, estaba temblando cuando hacía cola en la entrada. Pobreta. Perquè estava sola. Era la primera vegada que la primera feia. La primera vegada que aquella senyora em va uh -huh. dir que, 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 que s'havia atrevit a sortir sola sense el, sense el seu home. Sí. Però s'acaba la funció i se li acosta una dona i li diu, escolta'm, jo fa 10 anys que vaig prendre la decisió de que si ell no volia venir, jo no deixava d'anar al lloc. Aquestes dues, aquesta dona sí. aquesta dona i l'altra dona se'n van anar a prendre una copa juntes o oh, sigui, va ser com un reforç I, positiu no? jo, jo estava allà i dic oh", em diuen, vols venir? Dic, no, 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 i jo no, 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 no vull trencar aquest moment sí, sí, sí. que xulo primer de Clar. tot, aquesta senyora que em va explicar m'he armado de valor sí. la seva valentia de sortir sola i que de cop i volta hi havia una altra senyora allà i que, que no es coneixien i se'n van anar sí. a prendre una copa i a més, les altres que estiguin en una situació similar o hagin estat sí. també estan aprenent que és una bona actitud Home, clar. De dir, vull fer això, no és res dolent, ho no, faig. Clar. I aquesta paraula o aquest verb que t'agrada tant que és aprendre, doncs mira, d'allà van sortir aprenentatges. Doncs mira, no? aquesta història, mm. eh, jo abans de començar la funció no sabia què passaria. Clar. Doncs ara imagina't com vols que jo li digui a l'espectador o a l'oient que m'està sí. escoltant què ha de fer per primera veure bona gent, perquè és que no sé què passarà. Clar. Si els agrada això, aquest no saber què passarà, vine. Clar que sí. Vine. Molt bé, doncs mira, parant d'aquest verb d'aprendre, mm -hmm. he portat una cosa per tu, vull que sentis la lletra d'aquesta cançó. Oi! Mm -hmm. Diu, només vull aprendre de tu, d'allò que em vulguis donar serà benvingut, vull veure el món des dels teus ulls, escoltar-te atentament per acostar-me al lloc on ets. He fet ara aquí un, com un resum. Sí, sí. Això, aquesta cançó em recordava a tu, i justament és el que estàvem parlant, Oi. no? De... D'aprendre dels de altres, sí. eh, jo et volia preguntar que què havies après al teu públic, però bueno, és veritat que, que ja ho has anat dient, no? que, que tu també Sí, a, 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 sí que es podríem fer unes unes coses més genèriques. ara t'he explicat algun exemple, no? De mm -hmm. però sí que del més que del públic de les persones. De les persones, sí. Jo, jo crec que, que que he après que que quan que quan som còmplices i quan en compartim històries que que junts podem fer coses molt grans, que que per defecte són bona gent, mm. que a vegades eh omplen molts titulars i moltes eh i molts de les notícies eh precisament gent que no és bona, no? Perquè és sí. aquí hi ha la notícia, doncs fa bandera de la bona gent, apologia fins i tot de la bona gent, no? aprens tot això i que sí. i que i que la gent té ganes d'ajudar i que la gent és solidària i que la gent s'emociona amb la història d'un altre, no? I que a vegades, no sé per què, obviem tota aquesta càrrega de positivitat que, que, que és inherent a l'espècie humana i a sí. les persones i ens n'anem cap a l'altre costat, no? Mm. Hi ha una cosa que, que a mi, per exemple, estic molt obsessionat. Uh, uh, la meva mare em diu, vigila amb aquella persona perquè no el coneixes, desconfia d'ell. Sí. Joder, mama, una, com un moment, un moment, un moment. No, és veritat, no el conec, mm. tens tota la raó. Però si no el conec, tinc l'opció de o confiar-hi, sí. perquè no el conec, sí. o desconfiar-hi. No em deixis perdre el, el gust de confiar-hi. Per què davant d'una cosa desconeguda automàticament desconfiem? Si tenim el mateix tant percent de possibilitats de confiar-hi, i en canvi confiar és molt maco. Evidentment que te la poden fotre, clar que sí, perquè, perquè els sí. humans som així també, sí. no? Ara aquí no... I hi ha de no, tot, hi ha de tot. No anem a amagar coses, i tots sí. tenim la... I tant! Però confiar en un desconegut és mm. una cosa maquíssima. I, uh, de fet, el que faig jo, el que faig jo amb el meu programa de televisió, ja sé que està vestit d'una àurea televisiva, i en càmeres, doble gà, però el que faig jo és confiar en desconeguts, sí. i que ells confien en mi, no? I, i trobo una cosa, no sé, uh, he après tot això, i, i creure i creure molt amb les persones, no vol dir que abans no hi cregués, no hi cregués eh? però ara sí que... O sigui, quan, et, quan algú et regala una història que et fa emocionar, quin mm. preu té allò? Sí, no, quan que potser el... ens hem d'obrir més, o sigui, que la lliçó potser de, de tots aquests programes que estàs fent és que no passa res per obrir-nos, que els catalans de vegades, per respecte a l'altre, no en parlem entre sí. nosaltres, ens guardem coses, igual la sosa s'ha de trencar, i mm. hi ha hagut un, un antes i un després, no?, amb els teus espectacles, de que no passa res perquè pareix amb el del costat, perquè et solidaritzis... Sí, no? això, a veure, també fa que, que, que a vegades som, els, clar com som els catalans i les catalanes però som molt diferents sí. no? i no, uh, és molt difícil generalitzar però sí que te n'adones de, depenent del lloc on vivim clar, mm. jo he fet tot el territori és, és lògic que la gent del Delta de l'Ebre sigui més oberta que la gent del Pirineu per una qüestió de clima fins sí, i tot sí. no? la llum del Delta de l'Ebre que per cert des d'aquí una abraçada ben gran per tot el tema del Gloria oi, sí, que, sí. oi ostres, la veritat és que mm. quan va passar tot uh, i més amb aquest programa que fas amics estàvem al WhatsApp dient o sigui, com esteu aquí va. Sí. Allà baix, no? sí, doncs um, allà baix que hi ha aquell clima i aquella llum, les cases són obertes, perquè fa molta bonança, en vas al Pirineu doncs fa fred i la clar. gent, vull dir que realment són molt sí. diferents, però per norma general, no només els catalans i les catalanes, sinó les persones en general, mm. jo crec que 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 tenim ganes d'explicar-nos de, coses sí. i i un cop a l'espatlla i uh, i quan és que clar, quan ajudes algú tu pots estar ajudant algú però és que en el mateix fet d'ajudar t'estàs ajudant sí. a tu mateix és terapèutic per tothom és que, sí, és... i, i llavors no sé, ja que, en de bona gent perquè és un espectacle de teatre eh, que sembla aquí que, que, sigui jo un, un gurú pobre de mi, és senzillament un espectacle de teatre que ens anem a passar-ho bé que riem molt i que ens emocionem no és, no és res més que això, eh, el bona gent però sí que hi ha aquests valors que de cop sí. i volta despuen i, i, sí, i que surts sí, sí. que dius, joder, que bé que, Clar. que, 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 que hagi passat això, senzillament sí, sí, sí. això eh? no, no, l'espectacle bona gent no pretén anar més enllà, eh? No. no, però el que passa és que va sense pretendre-ho, al final va sí i per això hi ha sí. tanta audiència i tant de públic i tot a veure, clar, la gent t'explica moltes històries a tu però si tu poguessis viatjar amb la màquina del temps oi, oi. en mm. un moment de la teva vida que volguessis compartir també on aniries? Mm. On aterraries? Tic-tac, tic-tac, tic, -tac, tic -tac, mira, mira, no, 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 això que... que, que a vegades hi penses, no? Uh, ara hi ha una cosa i és... Uh, no, no és una, un, un passat molt llunyà uh -huh. ni, ni allò, ostres, m'agradaria anar a l'imperi romà i m'agradaria... sinó una cosa tan propera com és la meva família. Sí. De dir, ostres, m'agradaria realment conèixer els meus besavis, no? Saps? Que és d'on sí. vinc jo. Sí, sí. Que... que de, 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 saber... jo els meus avis els, ja, ja els, he, els he perdut tots dos ja van morir fa temps i els meus besavis no els vaig conèixer i, i és una cosa que és com eh, jo sóc el resultat de no sé quants gens i no sé quants ADN de de, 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 de passats que s'han anat barrejant i, i he sortit jo, no? Sí, sí, sí. I, i saber això, no? tirar cent anys enrere cent anys enrere sí. a veure, qui, qui, el, això que se'n diu família que no tries, i sinó que toca, no? Sí. Doncs, eh, per tant, no m'aniria a un, a la, la Grècia clàssica a veure l'origen del teatre, per exemple, a Pidaura, no, a veure allà, eh, sí, sí, sinó sí. que m'aniria molt aquí a la Cantonadeta, cent, centanyets, a Sant Feliu de Buixalleu, al meu poble, mm. eh, i, i i espiar una miqueta, sé que eren pagesos doncs, eh, uh, poder passar una tarda amb, amb, el meu besavi i la meva besàvia i que m'expliquessin com viuen. I quines històries sortirien d'allà, eh? Oh, les històries que, ui, de la teva família, que, oh, que sabries. Sí, però... I, mm. i tots, no? I, per exemple, anys i saber dels teus avantpassats, sí, no? Sí. I, ostres, que, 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 com eren? No la... només, no només eh, uh, uh, físicament, que també, sinó, sinó sí. com pensava, I, saps? No sé, sí, ara sí. estic una miqueta... Jo, crec que em faig gran. No, no. I, i suposo, però, però no sé, m'agrada això. No, clar, jo he fet l'arbre genealògic sí. i sé ai, coses, ai, però veus. no tinc les històries que podrien explicar-me. Vale, vale, les vale, han vale. o sigui que és molt bona idea, eh? Sí. Jo també ho faria, sí, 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 m'apunto. No, però a vegades... Uh, I mira, i mira jo amb els meus avis hi havia parlat molt, eh? Molt. Mm perquè jo tinc un desfici per la gent gran i, i, i crec que aprenem molt parlant amb ells i a més a més és que, és que tenen, són un pou d'experiència i ara que no tinc els meus avis penso, n'hi havies d'haver preguntat més de coses ja, no? sí, sí, això ah, passa i mira que vaig estar al seu costat gairebé fins al final eh? I, i, a tots quatre però preguntar-los més coses, més coses, més coses i ara ja no hi són no? ja no, ja no, ja no, no pots saber però això serveix no? perquè qui pugui, qui tingui l'oportunitat i tingui sí, els avis, doncs que això. aprofiti sí. i que han d'estar més temps amb, amb la família, sí. perquè si no després mira, ja és massa tard. Sí, sí, i a més a més mm. és, és que t'enriqueix moltíssim, eh? Sí. I en el programa El Foraster, que, que eh, bona part de la gent que jo entrevisto, bueno, és, és el que hi ha al poble, hi ha nens, hi ha nenes, hi ha adults, mm. i, i llavors hi ha iaies, i, sí. i, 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 amb la gent gran és amb, sí. els que, amb els que eh, crec que he viscut moments més intensos d'aprendre, una altra vegada el sí. verb aprendre. No? Sí, mm -hmm. que bé. Ara t'he de fer una pregunta, i Eh? ¿Y el anillo pa' A veure... Oi. Ai, ai, què t'he dit ara? Què dit ara? A veure, a veure. Sant Joan d'Espí. Sí. Faràs algun dia el programa aquí? Ai, a Sant Joan d'Espí? Ai, això té els seus pros i contras, eh? Això sí. és complicadet. Seria complicat. Bueno, és complicat. Aquests municipis tan grans costa sí, molt. Sí. Però també és cert que abans hem parlat de la Mina. Sí. Perdona, a la Mina hi viuen 20.000 20. persones, allà, no? De totes maneres, jo no trio els municipis, eh? mm uh -huh ja des de la primera temporada, que jo formava part de l'equip de tria, eh, me'n vaig adonar que jo no, no havia de fer-ho. Sí. No havia de fer-ho i llavors hi ha un equip de gent uh -huh. que selecció... Perquè nosaltres no només hem fet, no només fet pobles, hem sí. fet un, un foraster a Mercabarna, vam fer una a la Vall d'Hebron, que va ser maquíssim una nit de Nadal a la Vall d'Hebron, la nit mm. de Nadal i el dia de Nadal. Sí. Vam fer un foraster a Madrid, sí, també, sí, sí. vam fer-ne una formentera, hem fet forastersa, és a dir, que ens hem escapat una miqueta de pobles petits. I mira, tenim pendent fer, fer tot el Baix Llobregat, no, no, no hem fet cap poble mm. de Baix Llobregat. També és cert que ja em costa molt trobar pobles petits aquí sí. baix. Eh? A Cornellà sí que anireu. Ah, sí? Ai, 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 que ho sé jo. Ah, sí? que... ah doncs mira. Bueno, igual m'equivoco, però jo he vist per allà... Però a fer el foraster? No, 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 no. no a fer bona, gent, sí. Ah, vale, vale, vale. No, fer un programa de televisió és més complicat. Però a eh, bona gent, home, bona gent, espero venir a Sant Joan d'Espí també. A, fer a veure, a veure, home, a Cornellà vas, ah, sí. a, a, Confirmat, jo ho he vist, que trist, eh? Que trist, sàpigues tu, jo no, eh? Aquí en primícia, que sàpigues que anirà ah, mira, de Cordellà. Espero no haver-me equivocat, però jo ho he vist a una pàgina no, no, web ser, pot tot. Ser, pot ser, eh? Sí, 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 sí pot ser. Mm -hmm. És que jo, em passa una cosa, és que amb l'agenda, la, també per una qüestió de... De, de, de no gubiar-me molt el que mm. faig és anar molt a curt, a curt plaç Ah, és que aquesta és a llarg plaç Ah, doncs eh? no l'he vist encara És a dir, jo ara mm. estic pendent d'on vaig el, uh, aquest mes Sí, Saps? El doncs no és aquest On mes On vaig al febrer doncs no és. Uh, Però més cap allà ja no perquè llavors sí. em dic uf, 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 Mare meva quantes coses que tinc i, i sembla que són petits trucs que fa servir sí. i en el meu mòbil només hi ha el mes de febrer Clar, jo és que anava mirant a veure si està Sant Joan d'Espí Ah, doncs llavors... espero perquè vaig venir a fer aquí el, el meu anterior espectacle l'espectacle temps Sí el, vaig venir-lo a fer aquí i, i l'any passat, perdona, vaig fer una de les coses que a mi em va emocionar poder fer, que és ser pregoner sí. de Sant Joan d'Espí, que quan t'ho diuen i jo que porto ja uns anys sí. visquent aquí baix, eh, doncs em va fer molt feliç no? que et facin pregoner d'allà on vius tu no? sí, et fa sí, sentir sí. molt estimat clar. Molt bé. Tu sempre acabes l'espectacle dient sou molt bona gent mm. com acabaries tu aquesta frase? A veure... Joaquim Masferrer tu ets molt bon hòstia, Ui, ara. és que saps què passa? jo sempre dic sou molt bona gent a la, als altres perquè Clar, a un sí. mateix costa Costà molt, molt. dir-te coses sí. I, i no sé si és just fins i tot Uh, jo penso que sóc bona gent o si sigui, uh -huh. més no, jo voldria jo voldria creure que sóc sí. bona gent segurament seria, a vegades que fan aquella pregunta què t'agradaria quan ja no estiguis en aquest món que recordessin de tu, jo dic hòstia, doncs que diguessin, era un bon tio sí, sí. era un bon paio, saps? Uh -huh. era, era, era bona gent, però dir me a mi mateix és molt complicat, per tant m'acosta molt acabar-la, aquesta frase a veure, torni, torni, a veure va, m'arriscaré. Joaquim Masferrer, sí. em pensava que estudiï amb el nom oficial. Sí, Joaquim, com, com la meva mama. Sí, sí exacte, sí. com la teva mama. Joaquim, sí. Joaquim Masferrer, tu ets molt bon... Uh, hòstia... Uh... Cuiner, no, no, no podem dir-ho. No. La teva família sí, sí però tu... Sí, a casa sí, perquè tenen restaurant, però jo un, un cuiner desastrós. Però desastrós. Ai, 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 sí, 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 no, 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 no. No... Uf. És que... En el fons, no... Ho deixem amb bona gent, no, sí, perquè sí, tu mereixes sí, també. Sí, eh? sí. sí, sí, però veus, ja ho has dit tu, ja, ja estic content. tu ja estic content. No, però, però senzillament jo crec que sóc una, una persona agraïda. Ah, què, que això m'agrada. Això és sí, molt bo, eh? Sí, sí, sí. Agraïda, agraïda amb, amb la gent que, que, que amb la seva generositat em regala històries, que em fan sentir viu i que em neguen els ulls a vegades i que em fan riure sí, sí. i m'agrada ser, ser agraït però no només agraït en, en aquest sentit, sinó ara et vas fent gran i m'agrada ser agraït als meus pares, per sí. exemple no? que ho van donar tot que has, per tu que mm. i que quan tu ets pare te n'adones què vol dir mm. ser pare no? te n'adones de dir tot el que van fer per mi és, que és el que estic fent jo ara, sí, que, sí, que bèstia sí. no? i per tant d'un temps cap aquí m'agrada ser agraït perfecte sí. mm posem uns segonets de, de música que t'agradarà vinga Un bon dia o potser una nit prop del mar jo m'havia dormit quan de cop el cel s'omple de llum i un ocell negre surt sense venir d'enlloc. Poso aquesta musiqueta de fons perquè ara faré un viatge per la teva història. Ah. La teva. Ja no la teva família que hem viatjat abans, sí. ara la teva. T'ho agraeixo. Abans de ser agraït, doncs t'ho agraeixo. Molt bé. Sí, sí, A més amb aquest tamasso que m'acabes de posar. Sí, oh. sí, sí. Aquesta també és una versió molt maca. Uh -huh. Doncs... Eh, Tu de petit tenies un somni recurrent, que era que hi haguéssim més cases al teu poble per tenir doncs, més amics, i això al final ho has aconseguit, ara tothom vol ser amic teu. Ai, ho sé. Eh, quin sí. somni... Sí, sí, ho dic jo i ho sap tothom. Sí. Quin somni et queda encara per, per complir? No. Què t'agradaria, eh, què et faria il·lusió que passés a la teva vida que encara no hagi passat? Mira, seré molt poc original, però és la veritat. Uh -huh. De veritat que m'agradaria continuar visquent el que estic visquent. Sí. Ja sé que està poc original, eh? No, no, però... I no però... t'he dit uh, anar a viure, uh, <laughs> jo què sí. sé, en una illa deserta i estar despullat tot el dia mirant els ocellets. Mm. No, no, però... Uh, I també va molt lligat amb el, amb el tema de, de, de ser agraït. Hòstia, és una passada viure sí. això que estic visquent. Sí, sí. I llavors eh, jo sé que les coses s'acabaran, perquè tot s'acaba, tot és cíclic, no? I que no s'acabi, És el que dic, que no s'acabi o que duri al màxim. Sí. Uh, aquest és el meu somni. Perfecte, no, no? perfecte. Per tant, què vol dir? Seguir coneixent gent, mm. seguir aprenent, seguir compartint. compartint. Sí. Va, és que és així. Molt bé. Mm. Podríem dir que les teves... El teu primer show o espectacle podria haver sigut a les Escolanets? Bueno, sí, jo vaig fer, fer d'escolanet veig que aquí ha hagut documentació eh? Eh, eh, vaig fer d'escolanet molts anys a la parròquia sí. de Sant Feliu de Buixalleu eh, i allà vaig viure per primera vegada el que vol dir posar-te dalt d'un escenari la posada en escena, sí, amb, amb la posada... seva coordinació. Sí, i... sí, sí, i una gent que venien i que t'estaven mirant, jo mm. fent de paper secundari, eh, escolanet, no era el prota, sí. però que ja amb 6-7 anys ja llegia les pregàries, les lectures, i, i sí que allà vaig tastar una miqueta el que vol dir doncs, la, la, la posada en escena. No sí. eren arts escèniques, però gairebé, és a dir, hi ha una litúrgia. A més a més, vaig tenir la sort de... de de fer desclonet amb un mossèn que encara hi tinc una bona amistat, és mm. molt gran fa un parell de setmanes el vaig anar a visitar eh, perquè està en una residència ja molt vellet sí. i, eh, i és mossèn Emili amb qui jo, quan era tan petit doncs, era, era un mossèn que era, que era avançat al seu temps sí. és a dir, no era aquell mossèn estricte de mm. la litúrgia, sinó que ell feia, en el sermó feia debat és a dir, els feligresos podien opinar tu podies aixecar la mà i dir sí. jo no estic d'acord amb això que diu comentava la clave Te'n recordes la clave? Angi, la clave era un programa de Balvin que es feia sí. a TV2, que posava una pel·lícula... Ah, però, I aquella música, que començava amb una música, eh? Sí, sí, sí. Tom, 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 oh, tom, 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 que emocionant era aquesta música. Ja, sí, sí. Estem, estem... Som de la mateixa edat, eh? Sí, sí, ho som, ho som. Doncs, un any crec que ens portem com a molt. Doncs mira, doncs, uh, uh, uh això era els divendres, sí a la missa del diumenge, mossèn Emili comentava la pel·li, sí. i a vegades eren pel·lis amb no? mm, un punt de transgressió, sí, és dir, sí, que per sí. tant l'església convencional no tenia per què deixar bueno, sí. i a mi em va marcar molt, per exemple, mossèn Emili amb qui mantinc una bona amistat encara sí. avui en dia no? però sí que és veritat que fent d'escolanet vaig tastar doncs, el que vol dir això, no? el que vol dir doncs, una miqueta eh, plantar-te en un escenari i una Davant gent de tothom. Exacte, i algú que t'està... I ho poses a llegir i que algú que t'està escoltant, no? I que els nervis, les pessigolletes, les papallones de l'estómac... Sí, no sé, pot ser que un part dels orígens estiguin aquí, sí. Molt bé, i ara parlarem de la teva faceta còmica. Jo he de dir que no he heretat del meu pare la gràcia, no tinc gràcia, tinc el don de riure molt, però no tinc el don de, de fer gràcia, però si et dic es lo mismo ver dos pelotas negras que dos negras oh, en pelotas, oh, es oh, lo oh, mismo un tubérculo que ver tu culo, ¿a oh, eso os oh, faria oh, riure? Ai, a això ho li vas dir a una, una noia, per fer... era la primera vegada que feies, sí. intentava fer riure algú? Sí, jo tenia 12 12. 12 anyets i estava un dia principis de TV3, eh? sí. és a dir, hi un programa que es deia 3 i l'astròleg, sí. jo estava a casa veient el programa i de cop i volta, en aquest programa demanaven concursants, posaven una data mm. i demanaven concursants que haguessin nascut aquell dia. I de cop i volta veig que demanen concursants que haguessin nascut el 22 de juny del 71. Ostres, sí. Pues sí. És el dia que vaig néixer jo. Ale. I els vaig dir als de casa, perdona, és que era un especial que feien per nens. Sí, sí. Jo dic, jo tenia 12 anys. I els de casa els vaig dir, jo vull participar i el meu pare va dir, ah, que, que has d'anar a participar a la tele, no sé què. I ma mare, igual. I jo d'amagat vaig agafar el telèfon. Ah, i vaig... Sí, Ells no ho sabien. I, uh, i vaig trucar i vull presentar-me un concurs aquell, vale, doncs pues et farem un càsting. I van fer un càsting i em van agafar. Sí. I, I uh, és un programa que es va emetre la, la nit de Reis i va ser el meu primer tast televisiu. I, i hi havia un moment que havia, amb una vella dorment havia, havíem de fer-la riure i sí. jo vaig dir aquestes dues frases sí, sí, que sí, tu sí. has rescatat del baúl de los recuerdos a saber de on uh, uh, i, i m'ha fet especial il·lusió que les hagis tret perquè m'ho treu molt poca gent això està molt bé sí. i com creus que ha evolucionat la, el teu sentit de l'humor? Um, no sé... El... Però al final s'ha sí, acabat sí humor aquest, irònic. Aquest, sí, aquest humor que acabes de... Que jo no sé on te vaig treure aquests dos acudits amb tots anyets, però és que és l'humor més primari de tot, no? Sí, però I, tothom i... rigut amb això. Sí, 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 clar. Aquesta conya, és veritat que a la meva època es, es deia molt. molt. Sí, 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 sí. sí, sí. No és un tubèrcul que ver tu culo. Sí, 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 sí. aquests jocs de paraules es feien I tant. molt. Sí, sí, sí. No, després, a, a, a la que descobreixes el teatre i te n'adones que, que l'humor no només uh, és una manera de fer riure, mm. sinó que l'humor serveix per dir coses, sí. l'humor serveix per criticar, sí. el poder del comediant, no? Mm. Uh, jo vaig descobrir el Joglàs i l'Albert Boadella i vaig dir que guai, poder fer això, no? Aquesta, aquest humor irreverent. I, però després tu, tu vas evolucionant no? sí. i passes de, de voler utilitzar molt l'humor la crítica, en el meu darrer espectacle, l'espectacle Temps era molt crític contra el poder era... perquè en aquell moment tenia ganes de dir sí, això sí, ara no sé per què doncs, en l'espectacle Bona Gent l'humor apareix d'una altra manera apareix el que t'explica la gent sí, sí, i per tant pot haver-hi moments que hi hagi molta crítica també perquè depèn del que t'explica la gent però que no hi ha una intenció per part teva per part de l'humorista de dir allò i d'aquí uns anys no sé però sí que és, eh, sí. tots som, formem part de aquesta cosa que tenim aquesta motxilla, no? I que és una evolució. Exacte, i que mm. anem posant coses i que el que fem ara és és, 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 és gràcies a tot el que hem fet abans i que si no, no mm. ens hagués faltat una de les coses que hem fet abans segurament no faríem les coses com les fem ara, no? Però l'humor per mi és, uh, és, és més, la sal de la vida. Sí, i, és vital. I, I jo a vegades... Eh, que sí, abans parlàvem de com som els catalans i les catalanes o com som, i, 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 i hi ha llocs que, que, que utilitzen molt més l'humor sí. saps? A, I, uh, i és de les coses que per exemple a mi m'apassiona quan tinc l'oportunitat i, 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 i voltar per, per parts d'Andalusia sí. i bancs prenent la fresca i aquella mm. cosa que dius, ja que guai, tio, poder tenir aquesta, aquesta manera, i l'humor com, com, com a sortida de, de, de la quotidianitat... I, I de... via d'escape, també. Sí, sí i via d'escape, sí, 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 i tant, sí, sí. Molt bé. M'han dit que eres molt bon jugador de futbol. Diuen. T'agrada el futbol? T'hauria agradat ser futbolista? No ho sé. Sí que era bo, perquè jo, jo era molt ràpid, corria molt. Uh -huh. Però saps què em va passar? Que va haver-hi un moment que vaig descobrir el teatre i seguia jugant a futbol. Ahà. Uh -huh. Això vol dir que va haver-hi un moment que jo anava amb un vestidor de futbol i amb un camerino de teatre. I aquí és on te vaig veure les diferències. És a dir, un vestidor de futbol, olor de reflex, testosterona, sí. Uh, sí, sí, sí. hem de guanyar, el àrbit mm. fill, de, fill aquesta, de puta, el... no sé què, saps, aquesta cosa com mm. competitiva, com, sí. com, que està molt bé, vull dir, és esport, vull dir que, sí. Dir, escolta'm, però, no, no, però eh, testosterona, molt, molt, molt mm. no sé com dir-ho, eh? I després m'anava a assajar teatre i en el, en el camerino era, a veure, hem d'intentar transmetre a l'espectador, sobretot això, respectem els silencis, eh, mm. uh, saps? Sí. Sí. I, i vaig dir... Oh, I me'n vaig anar cap al, cap al costat, de, cap, cap al Camarino, Clar. perquè ens entenguem. De totes maneres, sóc, sóc futbolero, eh? perquè de petit em donava molt bé, feia molts gols, mm -hmm. i llavors quan se't donat una cosa, doncs, t'agrada que et diguin, no sé, havia estat pitjit i no sé quants anys, sí, amb sí, les arbúcies, sí, sí. amb el, el Sant Feliu de Buixelló, tan petit que no tenia equip de futbol, i sí. llavors anava a a jugar... Clar. I ara que m'he anat fent gran, doncs, doncs eh, encara m'agrada mirar el futbol i sóc culer i m'agrada però sí que vaig perdre, vaig perdre això, saps? Aquesta... Me'n vaig anar cap al cap al camerino i vaig deixar el vestidor. Bueno, amb sí. bon criteri, cadascú, bueno, no, no, cadascú. sí, sí. I parlant d'històries, jo vull que expliquis una història pel meu company José Antonio Meca, sí. perquè hi ha una transició a la teva vida de l'espanyol al, al ah. Barça, i m'agradaria que ho expliquessis perquè li bueno. agradarà sentir-ho. Doncs, eh, eh, tampoc no, la, no la és allò, de petit es veu que jo era de l'espanyol i tenia com a gran mite, un gran referent de l'espanyol com és Maranyón Maranyón, home, és el gran... Però eh, va haver-hi un moment en el que jo tenia un amic de l'escola que era el que portava la pilota o sigui, n'hi havia un que portava la pilota sí. una micassa d'aquelles de... I per jugar amb ell et feia uh -huh. dir que, que havies de dir que eres de l'espanyol Sí, I llavors, sí, jo deia sí. que, si eren no els espanyols perquè si no no et deixava jugar. I, uh, I aquí hi ha aquesta cosa, me ma mare és perica, sí. me ma mare és de l'espanyol, sí, sí, sí. i va haver-hi un moment que jo suposo com molts nens ens vam apuntar al cavall guanyador que per això jo crec que és molt meritori ser de l'Espanyol, ser del Girona sí. perquè dius, a veure, és molt fàcil apuntar-te al cavall guanyador, perquè sí. saps que guanyaràs, celebraràs lligues, alguna Champions eh, i jo vaig mm. declinar i me'n vaig anar cap al costat culer de, de molt petitonet però sí que a veure una època, jo havia arribat a tenir la samarreta de l'Espanyol I, sí, sí. eh, i bé, mare sempre m'ho diu, per tant, escolta'm eh... amb, lo, amb lo bé que, que hi anaves no? Eh que quina llàstima. Escolta'm, i la teva mare és de l'espanyol perquè el teu avi era de No, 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 la, la mare, la mare és, és de l'espanyol per portar al el contrari els que no ho som. Sí. És, perica, perica. És, sí, és molt poc futbolera sí. la mare, però li agrada molt aquesta cosa de, sí. de dir... El pare és culer, doncs, ah sí, doncs pues vinga, jo sóc... Sí, sí, però amb en Manel Masnou que era aquest amic de, que era el, que ell és un perico, confés ara com, sí, com ha de ser, s'ha fet gran i el tio segueix en perico doncs era aquestes coses de nens no? de dir, no, no, si no dius visca l'Espanyol i que ets l'Espanyol, no jugues amb la amicassa. Sí, sí, la, amb sí, tenia el poder en aquell oh, moment oh. tenia el poder. I tenia sí, la pilota era, oh i tant, sí, oh i sí, tant doncs sí. aquest, aquest amic que té l'hem de rescatar pel seu programa el, el José Antonio Meca sí, fa sí, un, un programa bé. molt perico Ahà, molt bé. <laughs> la Blanc i Blau i has d'entrevistar-lo de per Mena, que no és un heroi absolut. Sí. Tu no jugues si no dius que és de l'Espanyol. Tant de bo hi haguessin molts d'aquests. Sí, sí, que clar. fa dues hores de, dues hores de programa de l'Espanyol. I aquesta veu en off, que les càmeres no el veuen, però sí. és el José Antonio Meca. Ah. Es poden buscar a les xarxes socials. Molt bueno, I ara que jo sóc Bustamante, et preguntaré, i cantant? T'hauria agradat Oi, ser cantant? No sí link has fet, Bustamante. Ah. No, canto fatal, Angie, fatal. Sí? Oi, ara em mataràs, sí, llavors. Sí, sí, hi ha hagut algun espectacle que, que he cantat Cantat, però no, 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 no estaria, crec jo dins de les sí. meves aptituds no. jo t'he vist cantar una miqueta, una miqueta i ara farem unes parauletes de, de karaoke però només, oh, ei, ei, ei. mira t'he portat la lletra i tot perquè no es digui, mm? posa-me-la, posa-me-la i cantem junts eh? ah, mm. l'àguila vale. negra un dels meus temes sí un bon, un bon dia, dia o potser una nit Tu cantes bé, eh? A prop d'un llac oh, jo m'havia adormit Quan de quan cop el, el cel s'omple de llum I un ocell negre surt sense venir ben d'enlloc Tornem Lentament Tornem -tornem -tornem -torn. les esteles s'agraven lentament ella no va girant prop de mi el batec s'acaba i com caigut del cel l'ocell es va aturar a mon peut-être nuit la barba, la versió en francès és brutal, sí, la versió de Roger Mas amb la copa Sant Jordi Uh, que és extraordinària. Sí, és veritat que jo he dubtat si portar-la en francès o, o en, en català. Ah, oh, en català està molt bé. Sí. El que passa és que em passa a mi, que si jo cantava en francès, quan parlo en francès després no puc passar al català. Oh. És una cosa que tinc. Parlo anglès francès i, sí. i anglès, francès i alemany. No barrejo alguns, però el català amb el francès si vinc de França, ja, el català no em surt. Sí. És una cosa que, que no he pogut superar. I dic, ara, si, si la cantàvem en francès, després no puc continuar l'entrevista. A mi, que m'agrada l'humor, ho havies d'haver fet, perquè segurament haguessin sortit situacions molt còmiques. Sí, va, Ai, sí. no t'ho perdonarem mai, això. Hem de repetir l'entrevista. Hem de repetir l'entrevista. Ei, però canta'ls bé, perquè t'he no. fet trampa i en aquesta versió, la última frase eh, la de, i com caigut al cel sí. Ocell, es va aturar, ell no canta llavors només hem cantat nosaltres eh? ah. sí. O sí, sigui, aquesta, Fra, sí. aquesta, aquesta cançó jo la feia servir en el meu espectacle a temps eh, la versió en francès i clar, és un espectacle que jo el vaig fer unes 200 vegades Vol dir que jo sí. la vaig cantar unes 200 vegades, mal penso... cantar, mal cantar, jo te portat... unes 200 sí, vegades. Sí, sí, per això que, de que a fer-te passar una mala passada no ho era tant perquè sabia que alguna cosa sabies. <laughs> bé, bueno, t'ho agraeixo, s'ha de, eh? sí, <laughs> de ser agraït. Sí, agraït, agraït, <laughs> molt bé. Um, abans d'anar acabant m'agradaria que ens expliquessis els teus començaments a la ràdio, mm. alguna experiència que has tingut a la, a la ràdio? d'aquest uh, tema a la ràdio bueno, jo ah, la ràdio. vaig començar a la ràdio, una ràdio local Ràdio Arbúcies mm -hmm. i després em va fitxar RAC1. Sí, a RAC1 sí. a RAC1 ja vam estar en teatre de guerrilla primer vam començar amb l'Albert Tom. Mm -hmm. després vam continuar amb en Xavier Bosch i vam acabar amb, amb en Jordi Basté que és el que fa els matins ara i la ràdio és un, és un mitjà eh, mira, escoltava atentament l'entrada que has fet tu del programa avui dia de la ràdio no? I, mm -hmm. i, i realment és això és a dir, és que la màgia que té la ràdio, eh, l'imaginar que la pots escoltar... Ara potser hi ha algú que ens escolta al cotxe, uh -huh. però potser hi ha algú que la té de fons en una perruqueria, sí. però és que potser hi ha algú molt trist que està estirat al llit i que té els cascos uh -huh. posats i que ens està escoltant, sí. que si és així aprofito per donar-li ànims, uh -huh. però té aquesta cosa, té aquesta... la veu... Sí, el... fa tanta companyia, no? Sí, jo he mirat... De... Uh, jo sempre he dormit escoltant la ràdio, sempre. Mm -hmm. I ara hi ha el fantàstic món dels podcasts que, sí. que dius, vinga, avui humor, doncs pues vinga, nadie sabe nada del, del Romero i el Buenafuente. Avui vull una cosa més d'esotèrica, de doncs pues hi ha un podcast que va d'esoterisme, de, de, sí. o avui un canal d'història, clar, és, és brutal. I la ràdio té, té una cosa que crec que adonem-nos, uh, quan va aparèixer a la tele deien que, que havia mort la ràdio. Imagina't. Quan va aparèixer sí. internet van dir que moriria la sí, ràdio. I sí. on està la ràdio? Doncs pues fent podcast per internet. Sí. Eh, eh, viurà sempre. Evoluciona i ja està, sempre, però, sempre. però viu. Sí, sí. Doncs mira, aquí el programa és tradició que abans d'acomiadar-me eh, de les entrevistes, que això ha sigut més una xerrada que, no, que una entrevista, mm -hmm. eh, ho faci amb un popurri de les obres de, de l'artista. No? Si ah. són cantant, doncs la seva música, els, els seus títols... Llavors, jo et dic... Gràcies, Quim Masferrer, perquè tu no vens fum. Tu comparteixes i regales històries reals. Et prometo que els catalans, els catalans som i serem bona gent aquí i quan siguem forasters a EEU Europa sí, sí, oia. o la resta del món. Sí. I esperem que el temps no ens canvi i que els últims 90 minuts de la nostra vida Dediquem alguns minuts a recordar la bona tasca que fas, l'entrenyable que ets, i a ballar junts mentalment per a que no m'hi oblides. Ai, que bo. Sí, sí, sí. Doncs aquest... molt bé. Ostres, molt, molt, molt bé, molt bé. Sí, sí, perquè a més a més es, es, a, no només d'espectacles, sinó de, de coses que han passat en, o bé en, en el teatre o bé en el, en el programa de televisió. I aquest final, per a que no m'hi oblides, mm. és dels moments Uh, més apassionants que he viscut fent el, fent el Foraster, el programa de tele. Sí, sí, sí. ho sé, ho sé. Doncs moltíssimes gràcies, sempre seràs benvingut aquí, a tota Catalunya i a tot el món. I gràcies per no haver-me fet una entrevista, sinó per haver xerrat, que està molt bé. Un plaer. Salut.